Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Una tarda més ens trobem per passejar per tot el territori i conèixer històries interessants, com per exemple la creació d'una residència per artistes, la Festa Major de Balaguer i la Marató de la Sang que s'està fent en aquests moments a la Biblioteca Pública de Lleida. Comencem. Convertir una casa de pagès del segle XIX en una residència i un taller per artistes. Això és el que s'ha fet aquí, al poble de Mussa, on durant l'any hi viuen prop de 40 persones, i aquest espai aquests dies començarà a obrir les portes. Avui parlarem amb els seus impulsors per conèixer quin és l'abast d'aquest projecte. Balaguer ja està de festa major. El pregó va donar el tret de sortida oficial a les festes del Sant Crist 2022, que van començar el dimarts i que s'allargaran fins el diumenge. Nosaltres avui us ensenyarem les primeres activitats al Connecta Lleida Pirineus. Durant tot el dia d'avui i fins demà, a la Biblioteca Pública de Lleida s'hi celebra la Marató de Donants de Sang. I avui al Connecta Lleida Pirineus hi serem des de dins i també us explicarem com us podeu fer vosaltres també donants de sang. Us ho acaba d'explicar la Judit. Entre avui i demà la ciutat de Lleida torna a aquesta marató de donació de sang i plasma en la que la Biblioteca Pública acull una nova edició d'aquesta campanya de donació que es converteix en la més gran de l'any. L'objectiu és aconseguir el màxim de nombre de persones donin sang durant aquests dies i arribar als nivells òptims de les reserves. Fins a les 9 de la nit hi ha temps per fer aquesta donació. Anem a veure la Judit què ens explica i sobretot com ha anat des de primera hora del matí aquesta jornada. Judit, bona tarda. Molt bona tarda, Mariví. Doncs la primera jornada ha tingut força afluència de gent i, de fet, ara mateix ho podeu comprovar vosaltres mateixos perquè no queda cap camilla buida a hores d'ara. Inclús doncs, hi ha gent que s'està esperant. I és que doncs, és una hora, no?, que la gent surt de treballar i s'anima, no?, a donar sang. La Marató de Sang arriba a la ciutat de Lleida amb un objectiu molt clar, que són aquestes 400 donacions, que, de fet, en parlarem amb més detall amb l'Anna. Molt bona tarda, Anna. Bona tarda, Judit. Moltes gràcies per venir. 400 donacions ens hem complert aquesta Marató de Lleida. Exacte, un repte gran. La gent, les persones de Lleida estan responent. De totes maneres, necessitem que vingui més. Necessitem donants. Les reserves, tenim les reserves baixes. Val? Ens hem marcat un objectiu de 400. De moment hem fet 60 donacions al matí i 70 a hores d'ara. Per tant, ara mateix, quantes n'hi tenim? Doncs unes 130. Portem a les 7 de la tarda, podem dir que hem fet unes 130 donacions. I la veritat és que ho podem dir ben orgullosos, perquè veient aquesta sala de la Biblioteca Pública de Lleida ben plena, sí, és que la gent s'ha animat amb força. Sí, sí, la gent de Lleida sempre ens respon molt bé, però com et deia abans, les reserves, tenim reserves per 5 dies, quan en necessitem per 8. Per tant, necessitem braços, necessitem sang. Val? Perquè quin seria l'ideal de donacions a diari que s'haurien de fer perquè anés bé aquestes reserves? Sí, necessitem 1.100 donacions al dia a nivell de Catalunya. Això es diu fàcil, però realment és molt complicat d'obtenir, perquè la sang no es fabrica, no es compra ni es ven, sinó que ve de l'altruisme de la gent. Per tant, necessitem persones que vinguin, sobretot necessitem donants nous, no? Estem fent una campanya per captar persones que vinguin a donar per primera vegada. I de fet, enguany també hi esteu fent una campanya una mica doncs, també perquè la gent s'animi, que es diu Hola, donant de sang, Rocky. Explica'ns això una mica. Exacte, la campanya d'enguany es diu Suba't a la generació D. La generació D no són la X, ni la I ni la Z. És una nova generació de gent solidària, de gent compromesa. De fet, ara mateix ho ensenyarem en pantalla. Exacte. I una mica com amb aquestes xapes que hi fem a la gent que hi ve a donar sang. Exacte, se'ls dona una xapa. Sobretot el que estem buscant és el rookies, la persona que dona sang per primera vegada. Ens està costant molt doncs, aconseguir donants nous, però s'ha d'anar regenerant. Donants
nous, com jo, per exemple, Anna, que després ho preguntarem a una infermera, a veure què he de fer per donar sang i a veure si hi ha sort. Vinga, Judit. Sí. A banda d'això, és marató de sang, però també dona, marató de plasma, donants de plasma, que de fet tenim un donant, a hores d'ara donant plasma. Una mica explica'ns aquesta necessitat també de la importància de donar plasma i quina diferència hi ha a la de donar sang. Exacte. És molt important també, igual que la donació de sang, necessitem plasma, perquè amb el plasma es fabriquen molts medicaments. A més, bueno, per les cremades, té moltes aplicacions a nivell hospitalari. Llavors, necessitem que la gent vingui també a donar plasma. Val? A diferència de la sang, val? Que hi ha d'haver un interval mínim de 2 mesos, el plasma el podem donar cada 15 dies. Llavors, el cos es regenera més fàcilment. O sigui, sí. Doncs moltes gràcies, Anna, per explicar-nos-ho. Ja que ens comentes això, anem a parlar amb el donant de plasma, a veure què ens digui per què està donant plasma. Molt bona tarda, Tom. Buenas. Explica'ns una mica com ha estat això de donar plasma. Sabies molt bé el que era? No, però me lo explicaron muy bien la primera vez que vine a donar sangre. Ya me explicaron que es donar plasma y cómo lo podría hacer y pues dije, vale, me apunto. ¿Es el teu primer cop? No, es la cuarta o quinta, tal vez. I realment, n'ets conscient una mica de la gent que pots arribar a ajudar només amb un petit gest, no? El de sentar-te aquí i donar plasma. Bueno, siempre me llegan los correos cuando analizan el plasma y lo envían a laboratorios y siempre como me gusta cuando recibo el mensaje de muchas gracias por tu donación, lo han enviado a tal sitio y tal, y yo pues la verdad que me siento como satisfecho, ¿no? De haber hecho algo bien. Pues moltes gràcies, Tom. A vosaltres. Una mica pell de gallina ara quan ho comentava el Tom, perquè és veritat que fan campanyes així, enviant correus doncs explicant realment les necessitats de reserves, de donacions que hi ha, i sobretot també doncs explicant també on va aquestes donacions que es fan. Ja que comentàvem això amb l'Anna de la necessitat que hi ha de donar sang, de donar plasma, anem-nos a animar. Jo, per exemple, no he donat mai sang i vaig a preguntar a veure què he de fer. Li aniré a preguntar a la Sara que ens expliqui per on he de començar. Molt bona tarda, Sara. Hola, bona tarda. No sé si ho estaves escoltant, però estava comentant que jo no he donat mai sang i m'agradaria que m'expliquis una mica aquests passos que he de seguir abans de sentar-me a la camilla. Bueno, pues lo primer que hauries de fer seria omplir el qüestionari, ¿vale? Però per tenir una idea general, podem dir que si una persona es troba bé de salut, entre els 18 anys i els 70, pues podríem fer aquesta acció voluntària que tant ens interessa i ens convé. ¿Vale? En principi, que estigués lliure de qualsevol malaltia greu, que estigués bé de salut. Si prens algun medicament, caldria fer esbrinar i fer l'entrevista oportuna, però en principi serien les coses més bàsiques, 18 anys, més de 18 anys, entre 70, 18 i 70, pesa més de 50 quilos i està bé de salut. Per tant, jo crec que complim els requisits. Jo crec que sí. Ara, jo el que he de fer ara quan acabem aquesta connexió és anar a complir aquest formulari, parlar amb el metge, no? I sí. Sentar-me i a donar sang. Molt bé, pues perfecte. Doncs moltes gràcies, Sara. Doncs ja ho heu sentit, és tan fàcil com venir aquí a fer aquest formulari, a seure's i donar sang. És tan fàcil una acció com aquesta que pot ajudar a moltes vides. A més, sempre ho diem, que necessitem braços solidaris que facin aquest lliurament de la sang de manera altruista, com ens explicava l'Anna Rojas. Fins a les 9 de la nit tenim temps avui de fer aquesta donació i, si no, demà, dimecres. Dijous ja també tindrem l'oportunitat per poder tindre l'oportunitat de fer aquesta donació de sang. Judit, encara no et sentis a la camilla ni parles amb el metge, perquè em sembla que has d'entrar als 180 a explicar també com va aquesta marató. Gràcies, serà fins després. Nosaltres el que fem ara mateix és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió. Eva Cortijo ens està esperant per fer-nos un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Eva, bona tarda. Salutacions. 4 línies de recerca a l'IRB Lleida de la variant R2 de càncer de mama s'han pogut iniciar gràcies al concert Mama Pop de l'any passat. I és que s'hi van aportar més de 146.000 euros per a la investigació d'aquesta malaltia. Una investigació que beneficia una cinquantena de persones cada any. Aquesta és una de les nostres informacions destacades de la jornada.
en un dia en el que també parlarem de les estacions d'esquí, perquè tot està preparat al Pirineu per obrir. Les de Ferrocarrils de la Generalitat, Portainer, Espot i Boí, tindran enguany, per exemple, wifi gratuït a les seves instal·lacions. Del món de la cultura, destaquem que posicionar les galeries com un eix vertebrador en les activitats culturals del país i captar nou públic. Aquests són dos dels objectius de la Setmana d'Art a Catalunya, que es celebra del 17 al 25 de novembre. I en esports parlarem amb l'entrenador de l'ICG Força Lleida, Gerard Encuentra, sobre el bon inici dels lleidatans ara que ha arribat l'aturada per les seleccions. Aquesta i altres informacions a partir de 8:45 del vespre amb Núria Sirvent. Al poble de Mussa s'ha posat en marxa recentment un projecte que porta una nova activitat en aquesta zona entre la Cerdanya i l'Alt Urgell. Es tracta d'una residència i un taller a artistes impulsat per una jove de la Seu d'Urgell que vol fer servir com a potenciador i creació i fer-la més a més present en l'entorn on sovint doncs, no es fa. Però què pot arribar, diu, què pot arribar molt més i ser molt més enriquidor per als creadors? Doncs bé, avui ens ho expliquen l'Eva i en Jofre, perquè ho han anat a conèixer aquest mateix matí. Els últims 2 anys s'ha estat donant forma aquí, al poble de Mussa, aquest projecte que ara ja es pot dir que comença a ser una realitat del tot, després de molta feina darrere, i que ha reconvertit aquesta casa, que es manté de fet una casa del segle XIX, Cal Tor, en un espai per a artistes. Això s'ha impulsat aquí els últims temps, una feina que ha anat evolucionant i que ha agafat diferents camins, però que ara es pot dir que ja està assentada gairebé del tot, i qui ho ha mogut tot això és la Marac de Marac de Bon Dia. Hola, bon dia. Explica'ns què és ara mateix Cal Tor i aquest taller Entorns que heu creat aquí. Doncs ara mateix Cal Tor és un espai de creació i residència d'artistes i res, aquesta casa ha evolucionat doncs, de ser una casa de pagès de tota la vida a ser doncs, una nova proposta d'espai de creació. Com se't va acudir això? Com va començar a tirar endavant? Bueno, va començar a tirar endavant amb la meva voluntat de fer-me jo un taller per mi per treballar en les meves creacions, però va evolucionar. A mesura que van anar vinguent amics, companys a treballar aquí, doncs el projecte es va fer més gran i res, i ara abarca una immensitat de diferents projectes que bueno, superguai l'evolució que ha tingut. La tenim aquí, si et sembla, també anem pujant la casa antiga, i a darrere és on s'ha fet aquest espai que està destinat a artistes. Què se'ls ofereix a l'artista que vingui aquí? Doncs a l'artista se li ofereix allotjament i dietes i a la vegada s'ofereix aquest espai que és de nova construcció, que és el que hem estat arreglant durant 2 anys, perquè pugui crear en un seguit d'espais que són molt polivalents per tal d'adaptar-se bastant a tot el tipus d'art que vingui. O sigui, qualsevol tipus d'artista pot vindre i fer la seva obra perquè els espais són molt polivalents i es pot com crear en una gran immensitat de branques. Clar, i a més, en aquest entorn que també aporta en un actiu més, no?, per l'artista, per inspirar-se. Total, estem aquí al mig de la natura amb el cadí davant, que és impressionant des de Mussa, i la veritat és que sí, és que tothom de moment que ha vingut fins ara supercontent i això troben un vincle entre desconnexió i focalització en la seva obra que és molt únic. Per tant, aquesta feina que va començar sent teva, que s'ha acabat fent més col·laborativa i que té una mica el seu nucli en aquell espai, que si et sembla anem cap allà una mica també per veure què s'ha fet i cap on es vol encara. Maragda, ara entrem en aquest nou espai que vosaltres també hi heu aportat molt de la vostra part, de les vostres idees, no? Sí, bueno, clar, el meu recorregut al ser dissenyadora industrial, doncs sí, m'he adaptat molt l'espai a com a mi em venia de gust, a com he cregut que els artistes sentirien més còmodes treballant i a la vegada que fos molt polivalent per poder doncs, això acollir la majoria de branques de l'art possibles. En aquesta part d'aquí baix és una part més comuna? Sí, aquesta bueno, és la part que encara està, li falta més ara mateix, perquè serà la part com més d'exploració amb materials, per tant tindrà com més eines i també per sota hi ha aquesta gran finestra per poder també donar la ventilació per si es treballa en fusta o qualsevol cosa. Materials orgànics, que també és un àmbit que tu estàs interessat a explorar, no? Sí, la veritat és que el futur del taller es vol encarar bastant en tota la producció i exploració de materials biodegradables i sobretot autòctons també.
I llavors el que deies, aquí encara li queden algunes cosetes per fer, la idea és que inclús els propis artistes també s'involucrin, no?, acabar de definir aquest espai. Exacte, ens agradaria, bueno, ja l'any que ve ja tenim acordades diferents residències amb artistes per poder acabar d'amoblar l'espai, perquè actualment encara està una mica buit, com podeu veure, i llavors doncs, que les propostes mateixes que conviuran a l'espai siguin fetes pròpiament amb artistes col·laborant amb nosaltres. I ara ja, de fet, ja els primers artistes que ja han vingut aquí, aquests dies comença a haver activitat, que era una cosa que suposo que ja en teníeu ganes després de tot aquest temps d'anar fent gestions. Exacte, sí, sí, ha sigut uns anys molt durs a nivell d'engegar el projecte i de que ens pensàvem que tot el procés seria molt més curt. Aleshores, ara que al final ha arribat el dia, com super emocionats i encantats de ja poder rebre els artistes. I res, avui podeu trobar l'Ariana Becasis, que està component. Sí, de fet, aquí tenim ja dos dels artistes que han vingut, que de fet col·laboren també sovint amb el projecte. Tenim aquí l'Ariana. Hola, què tal? Hola, què tal? Explica'ns una mica per què has vingut tu aquí i a què et serveix. Bueno, pues jo he vingut perquè visc a Barcelona i hi ha molt soroll. I a més el que et dediques tu, en aquest cas, la música? No, no, és a dir, en realitat jo em dedico a produir per a altres persones també. I volia fer un parón per tirar endavant el meu projecte personal, que també soc cantautora i estic també fent concerts i traient coses, i necessitava en algun lloc per inspirar-me i per parar de tota la rutina. Un lloc que de fet també coneixes bé, perquè també hi tens molt vincle, no? Sí, sí, moltíssim. Aquí vam rodar un videoclip fa 2 anys. Bueno, la Maragda ha treballat en el meu projecte personal també, ha fet de direcció artística, visual i bueno, i ahí estamos, i més coses. Et costa trobar espais com aquest per crear com a artista? La veritat és que jo no sóc molt de buscar llocs així, però no n'hi ha molts. No n'hi ha molts que ofereixin aquesta possibilitat, la veritat. I més en un entorn com rural i tan magnífic com aquest. Ja ho estem comprovant, de fet, doncs, res, deixem una mica seguir sense molestar massa amb aquesta feina que dus a terme aquí i acabarem, Maragda, preguntant-te perquè aquest cap de setmana ja hi ha una jornada oberta perquè això també es vagi tornant a conèixer, no? Doncs sí, aquest cap de setmana fem Portes Obertes i esteu tots convidadíssims a vindre a les Portes Obertes perquè tindrem tallers, bueno, serà com un upcycling market, com això de reutilització de diferents objectes, aleshores tindrem taller d'espelmes ecològiques, tindrem un lloc on es podran reparar textils, també estarà l'Ariana fent un concert i també com explicant una mica l'exploració musical que fa ella, aleshores sí, estem molt il·lusionats també de poder començar aquesta activitat i de vincle amb el territori. I una evolució que s'anirà veient, no? També seguint aquesta filosofia, adaptant-se una mica a l'entorn i amb aquesta filosofia orgànica que deies. Total, sí, sí, sí. O sigui, bueno, una mica el poder interactuar amb el territori també el trobem superimportant, aleshores sí, poder començar a donar propostes a sobre que siguin de caire sostenible i una mica també com introduir tot això en el territori, que és bastant desconegut, doncs també estem encantats com de formar part d'això. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i també ànims amb tot això. I ja ho veiem, un projecte que obre nous camins per explorar noves disciplines i també nous espais com aquest aquí a Musa. No m'estranya que trobin la inspiració en un lloc tan meravellós com el que ens acaben d'ensenyar l'Eva i en Jofre amb les seves convidades. Anem ara a la proposta cultural. Avui ens la porta la Montse San Juan. Montse, benvinguda. Hola, avui us porto una novel·la negra d'un autor japonès. Es tracta de Seicho Matsumoto i la novel·la es titula L'Expresso de Tokio, que és una meravella. A partir d'una troballa de dos amants morts en una de les platges properes a la ciutat, tot sembla indicar que s'han suïcidat. Però hi ha un vell policia, Torigai, que comença a fer recerca i a partir de fer recerca dels horaris de trens, per això es titula L'Expresso de Tokio, doncs ell esbrina que potser no ha estat un suïcidi. Aleshores, és una novel·la absolutament interessant que ens enganxa des de la primera pàgina, que jo recomano, i que ha publicat Libros de l'Asteroide. Espero que us agradi.
Balaguer viu un d'aquests dies, un dimarts, una nova edició de les festes de Sant Crist. Per primer any després del 2019, que se celebren sense cap mena de restricció sanitària i que porta com a principal al·licient la reincorporació d'actes tradicionals com el seguici festiu, que se celebrarà el dissabte dia 12 al casc antic de la capital de la Noguera. Veiem aquest reportatge que ens ha preparat en Gerard. Any podem recuperar per fi la pujada una altra vegada amb tots els nens i nens, acompanyats dels gegants, de les bandes, dels grups d'animació capdalt a fer l'ofrena floral al Sant Crist, que és el tret de sortida, diguem-ne, de la nostra festa major. És una cosa molt tradicional que la gent ja espera, perquè a partir d'aquí, a la tarda vespre, ja tenim la presentació en llibre i el pregó i ja entrem plenament a festa major. Demà amb la missa major, els gegants, les sardanes, per tant, anima tothom a participar en aquesta festa major. S'ha buscat que hi hagi coses per tots els gustos i el que hem de fer és gaudir-la, perquè com ens ha demostrat el tema de pandèmia, hi ha coses que sembla que siguin per sempre, però a vegades te canvien d'un dia per l'altre. Per tant, saps que enguany ho pots fer, saps que ho pots fer amb salut, que ho pots fer bé, per tant, aprofitem-la i gaudim-la. Sí que és cert que hi ha hagut algun petit canvi, però simplement perquè sempre és bo que hi hagi modificacions, que hi hagi canvis, que hi hagi coses noves, com el tema del seguici, o com el tema que sí que s'ha quedat, que va començar pel tema pandèmia, que era el portar grups musicals a totes les residències. Són gent que no poden moure's per gaudir de la festa major i nosaltres els hi proporcionem, en certa manera, també que la festa major vagi a veure'ls amb ells, no? Per tant, necessitem això, no? Que sigui una part molt col·laborativa per part de tothom i que pugui ser inclusiu per part de tots els sectors de la societat. A sortir, a gaudir, a més ens fa un temps que no sembla pas de novembre, per tant, gaudim-lo, sortim, vinguem a veure les sardanes, els gegants, el teatre, els balls, els concerts, les firetes, les paradetes, i visquim la festa major, perquè realment, ja dic, si alguna cosa hem hagut d'aprendre de tot això és de la importància que tenen aquestes petites coses dins de la vida diària, no? I per tant, al final la festa major en qualsevol municipi, i a l'hora especialment, doncs és un punt clau, diguem-ne, dins del calendari de l'any, i per tant l'hem de gaudir de tots els sectors. Hem anat a la plaça Mercadal, hem vist els gegants ballar una mica i després hem vingut cap al Sant Crist. Al Sant Crist hem donat les flors i hem sortit a fora. M'ha fet molta il·lusió portar les flors. Fa trist que per poder progressar professionalment hagis de marxar de la teva ciutat, encara que la porto al cor. Tothom ho sap. Soc de Balaguer. Ajude, quan volto, que cada dia es vegi en el 324 el magnífic perfil de la nostra ciutat i aquest riu tan i tan nostre. És per excel·lència el més capaç d'evocar memòries viscudes, molt més que els estímuls auditius i visuals. I voldria començar per les olors. Aquelles que des de petita i ara encara recordo. Aquella olor característica que emanava de la xemeneia que, venint per la carretera, s'imposava en el paisatge. Aquella pudor, deien els meus amics quan venien a Balaguer. Però també en tinc d'altres dolors. En recordo una altra pujant les escales de Cal Pauet, anant al Cine Condal. Aquella olor de barreja, de fum, de cuina, de bodega. I ai, sobretot aquella sarsuela que el dia de la festa major preníem a la plaça mentre escoltàvem les sardanes. Aquell so del flabiol,
quan els escolto, em retornen tots aquests records. Els gegants, les gralles, els diables, aquests formen part de la meva vida. I per acabar, salut i somnis, que disfruteu molt d'aquesta tradició tan balaguerina i que comenci la Festa Major. La Festa Major de Balaguer, més que començar, continua, però nosaltres posem el punt final. Però tornarem demà, puntuals a la nostra cita, aquí a Connecta Lleida Pirineus. Adéu-siau. Thank you.